En aquest vídeo resoldrem equacions de segon grau que són incompletes. Incompletes què vol dir? Doncs que no tenen algun dels termes. En aquest cas farem aquelles que no tenen terme en x, és a dir, només tenen terme en x quadrat i terme sense cap x. No? És a dir, la a i la c són diferents de 0, però la b és igual a 0. En aquest cas, jo tinc, per exemple, x al quadrat és igual a 4. Doncs, per resoldre aquesta equació, l'únic que haig de fer és el següent moviment, i és fer l'arrel quadrada. Però fem l'arrel quadrada i quan fem la solució en una equació quadràtica d'aquest tipus, em queda que les solucions són 2, més i menys l'arrel quadrada de 4. I ara el que tinc és que l'arrel quadrada de 4 és 2, per tant les solucions seran més i menys 2. Això què vol dir? Doncs que té dues solucions, x igual a 2 i x és igual a menys 2. Són les dues solucions que té. Anem a fer el següent. Doncs el següent és, primer el que hauré de fer és aïllar x al quadrat. Per aïllar x al quadrat, què haig de fer? Doncs haig de dividir per 6 els dos costats de la igualtat. Doncs vaig a fer-ho i em quedarà doncs 6x al quadrat dividit per 6 és igual a 54 dividit per 6. I ara, en aquest cantó de l'esquerra, el 6 i el 6 s'eliminen, i què és el que em queda? Em queda només x al quadrat. I al costat de la dreta, que em queda? 54 entre 6, que és 9. I ara fem el mateix que hem fet abans. Fem que x és igual a l'arrel quadrada de 9. Però ara l'arrel quadrada de 9 és 3. Per tant, em quedarà que x és igual a més menys 3. Molt bé. Anem a fer el següent exemple. Primer ens fixem que el 80 no està al costat de la dreta, no? Que és com hauria d'estar per resoldre aquestes equacions. Sí? Aquestes equacions no es fan amb la fórmula, sinó que el que es fa és aïllar la x al quadrat i després fer l'arrel quadrada i quedar-se amb el nombre positiu i el nombre negatiu. Doncs bé, el primer que hem de fer és eliminar aquest 80 de l'esquerra i l'hem d'aconseguir que estigui a la dreta. Per això, com que està restant, el que farem serà, si li sumem 80 als dos costats, doncs en quedarà que a l'esquerra s'elimina. Si sumo 80 a l'esquerra, també haig de sumar 80 a la dreta. Per tant, em queda 5x al quadrat, i ara aquí no em queda res, perquè s'elimina és 0, i a la dreta em queda 80 positiu. Ara, què haig de fer? Doncs haig de dividir aquest costat i aquest costat per 5, per tant d'eliminar el 5 que està aquí. I em quedarà 5x al quadrat dividit per 5 és igual a 80 dividit per 5. Doncs ara jo aquest 5 i aquest 5 l'elimino i em queda x al quadrat és igual a 80 partit per 5, que 80 partit per 5 em queda doncs 16. Per tant, em queda que x al quadrat és igual a 16. I ara com faig per resoldre això? Doncs faig l'arrel quadrada. Per tant, em queda x és igual a més menys l'arrel quadrada de 16. I quan és l'arrel quadrada de 16? Doncs és 4. Per tant, em queda més menys 4. Vinga, anem a fer el següent exercici. Doncs el mateix que abans, aquest 12 està a l'esquerra, hauria d'estar a la dreta. Per tant, com que està sumant, el que haig de fer és restar. I resto 12 als dos cantons. I em queda 3x al quadrat, i aquest 12 amb aquest 12 s'eliminen, em queda igual a menys 12. I ara jo m'haig de desfer d'aquest 3. Per tant, el que faré serà x al quadrat és igual dividint, per 3 els dos cantons. Aquí és un 12 i aquí és un 3. Aquest 3 i aquest 3 s'eliminen i em queda x al quadrat és igual a menys 12 partit per 3, que em queda negatiu perquè tenen signe diferent, i 12 dividit entre 3 són 4. Per tant, em queda x al quadrat és igual a menys 4. Doncs què és el que passa? Que haig de trobar un nombre real, no?
un nombre real que elevat al quadrat em doni menys 4, però sabem que els quadrats de tots els nombres reals són nombres positius. Per tant, aquesta equació no té solucions reals. Molt bé, anem a resoldre el següent. El següent em queda que aquest 16 que està a l'esquerra doncs ha de desaparèixer, no? Perquè haig d'aïllar x al quadrat. Per tant, el que farem serà sumar 16 als dos cantons. Al cantó de l'esquerra que em quedarà 9x al quadrat, aquest 16 amb aquest 16 s'eliminen, no? Un positiu i l'altre negatiu, i aquí em queda 16, i ara el que faig és aïllar x al quadrat. Per aïllar x al quadrat haig de dividir a dalt i a baix per 9. Molt bé, i ara aquest 9 s'elimina aquest 9. Em queda x al quadrat és igual a 16 partit per 9. Doncs ara aquesta fracció no la puc reduir, no puc dividir res, perquè no hi ha cap factor comú entre el numerador i el denominador. Els únics factors del numerador són 2 i el del denominador són 3, per tant no es pot reduir aquesta fracció, i per tant el que faré, aquí faltava un quadrat, perdó, doncs el que faré serà fer l'arrel quadrada. Doncs em queda x és igual a més menys l'arrel quadrada de 16 dividit per 9. Molt bé, ara tinc l'arrel quadrada d'una fracció, no? I el que sí que sé és que 16 és un quadrat i 9 també és un quadrat. Per tant, el que faré serà l'arrel quadrada del numerador i el denominador. L'arrel quadrada de 16 és 4 i l'arrel quadrada de 9 és 3. Per tant, les solucions són més i menys 4 terços. En aquest d'aquí, doncs anem a fer el mateix. El 25 vull que desaparegui de l'esquerra perquè vull solucionar-ho. Per tant, què faré? Doncs el que faré serà sumar 25 als dos cantons. I ara, el 16x al quadrat em sobreviu, val? I ara aquest menys 25 més 25 s'eliminen i em queda un 25 a la dreta. Haig de dividir per 16 als dos cantons per tal d'eliminar aquest número que acompanya la x al quadrat, i em quedarà a l'esquerra x al quadrat i a la dreta 25 partit per 16. Doncs aquestes fraccions ja no es pot reduir més, doncs el que faré serà calcular l'arrel quadrada. X és igual a més menys l'arrel quadrada de 25 partit per 16. Ara, el que sí que sé és que 25 és un quadrat i 16 també, per tant, l'únic que haig de fer és fer l'arrel quadrada de 25, que em dona 5, i l'arrel quadrada de 16, que em dona 4. Per tant, les dues solucions són més i menys 5 quarts.